Benvinguts una setmana més a la conversa a Televisió del Berguedà. La presència dels frares franciscans a Berga data del 1239, quan s'instal·laren al carrer Menorets d'aquesta ciutat. El convent de Sant Francesc, segons sembla, el rei Alfons IV el benigna l'any 1330 i a expenses dels veïns de Berga va autoritzar la fundació d'aquest convent, el convent de Sant Francesc. Llavors feia anys que els franciscans havien marxat i per obstinació del rei hi tornaren. Alguna altra vegada, degut a diverses circumstàncies, al llarg d'aquests segles s'havien vist obligats a marxar i després havien tornat al convent de Sant Francesc. Un convent que ara, malauradament, i ho diem així, deixarà d'acollir franciscans. Serà ben aviat aquest mateix mes de desembre. Per parlar dels motius de la decisió i del que passarà amb el convent, l'església i els actius, ens acompanya a la conversa fra Josep Gendrau i Valls, superior provincial dels franciscans a Catalunya. Pare Gendrau, benvingut. Benvinguts també i salutacions a tots els berguedans i berguedans d'un berguedà que us ve a comunicar doncs, els seus sentiments. De ben segur, el pare Gendrau és berguedà, com ell ha dit, i coneix molt bé la petja, la petjada de Sant Francesc aquí a casa nostra. Oi? La conec i l'estimo, sí. Fra Gendrau, quins són els motius que els ha portat a prendre aquesta decisió? Bé, com tots sabem, doncs, totes les ordres i congregacions religioses, especialment a Europa, doncs, des de fa unes dècades, doncs estem passant una situació, diríem, de crisi, com totes les crisis que ens afecten, la política, la social, l'econòmica, també afecta doncs, a la crisi de fe, no? Llavors, això ens porta a una disminució de vocacions. I davant de la situació en què ens trobem de tenir moltes activitats, moltes estructures, doncs arriba un moment que cada congregació o cada ordre religiosa, com és el cas del nostre, doncs dirigit des del govern general, ens diuen convé doncs, que per continuar doncs, la presència franciscana a Europa doncs, ens revisem, ens reestructurem i ens revitalitzem. O sigui que la idea de sortir o deixar un convent ve a través de voler marxar, sinó a través de voler revitalitzar l'esperit franciscà. Bé, el motiu, però, és aquesta falta de vocacions que vostè deia, perquè actualment, ara, al convent hi havia només dos frares, no? Sí. Si jo recordo, doncs, l'any 58, que nosaltres érem aquí estudiants de teologia, érem 40 teòlegs aquí al convent de Berga, no? I ens vam escampar per tota la geografia catalana i fins i tot ajudàvem a Amèrica, teníem una custòdia a la República Argentina i podíem donar abast a totes les situacions apostòliques i evangèliques que se'ns presentaven. No? Però a mesura que han arribat aquesta crisi hem anat disminuint entre els frares grans que s'han mort i els joves que no han entrat, doncs evidentment això ha produït doncs, que moltes comunitats, doncs, com Balaguer, la Bisbal, les hem tingut d'anar deixant perquè no les podíem atendre. I llavors el que en diem el capítol provincial dels franciscans de Catalunya, que jo en aquests moments en sóc, diríem, el servidor, el responsable, diu, bé, ens hem de plantejar. I llavors diuen, quins criteris hem de seguir per tancar un conveni? Doncs allà on les activitats no siguin tan vinculants, allà on no hi hagi prou frares, allà on no hi hagi prou disponibilitat, i clar, llavors es van fent aquests criteris i es passa a votació del capítol, no? I es presenten una, dos, tres cases, i en aquest cas l'any 2013 va recaure a la comunitat franciscana aquesta meva estimada ciutat de Berga. A vostè què li sembla que ha passat durant aquests anys, aquestes dècades, des dels anys 60-70 fins ara, que no només, diguem, a la comunitat franciscana, sinó com vostè deia, amb totes les comunitats religioses, doncs hi ha hagut aquesta falta de vocació.
Ens hem, entre cometes, deshumanitzat, eh? Aquesta deshumanització general hi té molt a veure. Bueno, jo no ho atribuiria tant a la deshumanització, sinó que després del Concili Vaticà II hi va haver doncs, un creixement de les institucions laicals. Han sortit moltes institucions que sí, que tenen vocacions, però no per, diríem, per formar part d'un ordre o congregació religiosa a l'estil de l'edat mitjana o a l'estil del segle XVI, no? Sinó que han sortit doncs, una munió de grups de vida espiritual que no viuen pràcticament en comunitat, sí que fan comunitat, perquè cadascú viu a casa seva i fan diverses activitats, no? Com pot ser l'Opus Dei o pot ser la comunitat de Sant Egidi, i vulguis, no, de vocacions n'hi ha. Ara, el que no n'hi ha per les ordres i congregacions que van néixer en una època que tenien una necessitat especial, sobretot les del segle XVI, les de l'educació, l'ensenyament, les hospitalàries, etc., que potser han trotollat més que nosaltres. Nosaltres, com que tenim una activitat del poble i per al poble, doncs no ens ha afectat tant. Ara, evidentment, penso que una de les qüestions que provoquen més aquesta manca de vocacions és que necessitem doncs, una vida de compromís, una vida d'austeritat, i això avui dia costa molt, no? Els mitjans cada dia ens ofereixen doncs, que hem de consumir més, que hem de viure d'una manera sense esforç, sense sacrifici, i evidentment llavors treure tot això dels joves o dels més grans, doncs, fa que la vida d'austeritat, de pobresa, de què parlava Sant Francesc, doncs no sigui massa seguida, no sigui massa atractiva. Parlem de Sant Francesc, de la nostra ciutat. Hi ha uns actius que la ciutat, crec no equivocar-me, se sent i s'ha sentit també com a seus, com a part de la ciutat, i que doncs, també es demana què passarà amb l'església, amb el claustre, amb el convent, què passarà un cop, diguem, els frares doncs, no siguin aquí a Berga. Bé, nosaltres sempre doncs, hem d'estar molt agraïts a la ciutat de Berga, perquè tot el que s'ha fet i s'ha construït i s'ha conservat ha sigut gràcies doncs, a l'ajut, als donatius, a l'esforç de Berga i de la seva comarca, no? Per exemple, quan es va reconstruir l'església que havien destruït l'any 36 per fer-hi la façana d'un hospital i davant un gran jardí, doncs ho van deixar enderrocat per manca de mitjans. No hi van haver ni diners ni va haver temps, tampoc, sí. per poder-ho construir, no? Aleshores, evidentment, això doncs, es va anar reconstruint amb l'ajuda de... Els que podien més donaven més, els que podien menys donaven més. Allò de Sant Francesc, quan reconstruïa esglésies, deia: qui em doni una pedra tindrà una recompensa, i la recompensa doncs, era una benedicció o era una pregària. Avui no s'hi creu massa amb això, però certament que els creients sabem que la pregària, la fe i la benedicció dona forces doncs, per tirar endavant doncs, tota una vida. No? Aleshores, evidentment, quan arriba el plantejament, hem de deixar aquesta casa, que hem de fer? En primer lloc, tenim en compte el criteri que ens dona el papa francès, aquest papa doncs, que per nosaltres doncs, ha sigut com un impuls, és a dir, obrim-nos a l'Evangeli, obrim-nos a les perifèries, no? Quan deixeu una casa religiosa, no hi negocieu amb ella, o sigui, no ho convertiu, doncs, no us la vengueu, no mireu de fer-hi especulacions, sinó mireu de buscar-hi una finalitat benèfica, doncs, que sigui pel poble i que sigui per les necessitats que hi puguin haver en tota la comarca. I això és el que estem buscant. Hem entrat en contacte amb moltes, han vingut a mirar moltes entitats doncs, que tenien doncs, relació amb diríem, les perifèries o les necessitats, doncs, però encara no hem arribat a tot i que hem parlat amb l'Ajuntament, doncs, i hem tingut contactes amb altres ordres, en aquest moment sobre la taula estem esperant, i en tenim alguna, doncs, que ens presenti un projecte en aquest estil que ens diu el papa francès. Quan ho sapiguem ho comunicarem de seguida, que espera que no tardem. Molt bé.
vostès ens comunicaran aquesta qüestió, parlant una mica també de l'Església, no sé si aniria lligat també amb aquesta qüestió, o l'Església, diguem, se n'encarregaria la parròquia, o no sé si també va, diguéssim, també està dintre d'aquest projecte. També està dintre d'aquest projecte. Està dintre d'aquest projecte. Perfecte. Com ho? Perquè tot forma part d'un conjunt, o sigui, no és el convent una cosa, sempre ha sigut doncs, una part doncs, del tot, no? Pare Xandrau, concretament aquest diumenge, el dia 30, doncs hi ha un acte o uns actes que més que d'acomiad volen ser de reconeixement, de suport de la ciutat, diguem, a la tasca i als anys que han compartit precisament doncs, l'existència aquí a Berga i a la comarca del Berguedà amb tota la gent, no? Què és el que hi ha previst? Sí, són gairebé 800 anys doncs, que es frasen. Hem tingut aquesta presència aquí a la nostra ciutat de Berga i, evidentment, tot el que s'ha fet amb senzillesa, s'ha fet amb el poble per servir a tothom sense aprofitar-nos de no res, i hem rebut molt. I, per tant, arriba un moment, doncs, diu, de donar gràcies. Donar gràcies aquí, en primer lloc, a Déu, a la Mare de Déu de Caral, doncs, a tots els sants que ens envolten doncs, amb aquestes contrades, i particularment, diríem, també, a més, doncs, a tots els berguedans i berguedanes doncs, que durant aquests gairebé 8 segles doncs, han estat al nostre costat, perquè sempre la família franciscana, penso jo, que té aquesta qualitat no?, de ser uns frares del poble i per al poble. Ho hem demostrat doncs, acollint, escoltant, atenent a les necessitats, l'obra del pa dels pobres, doncs, que ha fet doncs, tant de bé, doncs, ajudant a famílies necessitades, en fi, però tot això són de donatius i de coses que els berguedans i els devots de Sant Antoni doncs, han ofert amb aquesta finalitat. I evidentment nosaltres doncs, marxem aquí molt, diríem, dolguts, amb pena de tinguem de deixar, però molt agraïts d'aquesta proximitat que hem tingut sempre amb tothom, des de l'Ajuntament, la parròquia, el bisbat i totes les entitats i grups de Berga, doncs, en fi, la nostra comunitat ha sigut sempre també molt oberta a tothom. Recordo que fa anys hi havia una emissora que va ser precursora de Ràdio Berga, hi havia un frare que s'hi dedicava, hi havia el Ricard Quadre que venia això, després hi havia la Neus Ballarà Vinyes que hi recitava poesies, els estudiants ajudaven com a tècnics, no? Més endavant el convent va acollir les comparses de la Patum Infantil i els estudiants hi participaven també i ajudaven. En fi, ha sigut molt estreta la vinculació entre els frares i Berga, tant evangèlicament com també culturalment. I per tant nosaltres diem marxem d'aquí però hem de dir hem fet el que hem pogut, el que hem sabut i us donem gràcies per tot el que hem rebut, precisament de les invitacions que s'han escampat per tota la ciutat, per totes les entitats i per moltes famílies, diu aquest és el motiu, vindrà el senyor bisbe Monsenyor Xavier Novella doncs a presidir la celebració, jo que ho celebraré amb ell, vindran alguns frares també que han passat per aquí a Berga, i els capellans, el senyor rector, també l'Ajuntament, tots han estat invitats i esperem doncs, que aquest diumenge a les 12, que se suprimeix la missa de la parròquia de les 12, i els frares doncs, retracen la missa de 2:15 per poder doncs, concelebrar i fer aquesta celebració que hi haurà la... consistirà en una missa, en una eucaristia, després es presentarà una placa doncs, en record de la presència franciscana a Berga i tinc entès que han organitzat també doncs, alguna sardana que es farà a la sortida de la festa. No? Molt bé. Un comiat, com vostè deia, amarg per un cantó, pel d'haver de marxar, però doncs, dolç, veient aquesta proximitat exacte. Que vostè esmentava, aquest tracte... Aquesta estimació que els berguedans ens han tingut sempre i que nosaltres hem tingut per tots els berguedans, no? O sigui, aquí es conserva doncs, la memòria d'uns frares com, per exemple, el que li deien el pare Rufino,
que era un germà llec que passava per les cases doncs, a demanar. I per què demanava? Doncs per construir i per reparar l'església, no? Com Sant Francesc, o també per alimentar els 40 estudiants que érem aquí, que no teníem beques. Ni de fer. Hi havia també el pare Fonseca, el pare Blancafort, el pare Sant Feliu, tota una colla de frares que han deixat una empremta molt forta aquí a la ciutat. El pare Jordi també, que últimament va ser dels darrers que va marxar i encara està a Lleida perquè té el seu germà malalt també i va demanar aquest trasllat amb aquesta finalitat, no? I que el diumenge segurament que no podrà venir perquè és diumenge i hi ha poc personal a tot arreu i ho hem d'atendre, o sigui que és un comiat amarg, però a la vegada dolç pel reconeixement i per l'agraïment de tots els berguedans envers la tasca per tants frares que han realitzat durant aquests anys. Això passa, diguem, a 2 anys vista del centenari de la coronació de la Mare de Déu. Exacte, sí. Però bé, encara que, diguem, els frares franciscans no siguin a Berga, suposo que també doncs voldran participar d'aquesta celebració. Ja hi estem, no? també assabentats de l'això, també ens han demanat doncs, que donéssim els nostres suggeriments, les nostres, i pensem participar-hi, almenys jo com a berguedà, no? O sigui, la meva mare va néixer doncs, a la plaça de Sant Pere, Cala Maria Francesa, no? Doncs jo soc dels gendraus, som molt coneguts també, doncs som de soc arrel berguedans, doncs qualsevol celebració que ens ajudi a créixer en aquest esperit de ciutadania i arrelats de la terra, hi estarem presents. Pare Gendrau, què li agradaria de cara als propers anys? No ho sé si una de les coses que li agradaria seria que hi tornés a haver presència franciscana exacte, a Berga. Exacte. Quin seria el seu desig? Bueno, el meu desig precisament seria que jo ja m'oposava totalment a marxar d'aquí a Berga i m'hi oferia per venir, però esclar, degut a la manca de que no es pot formar una comunitat, doncs no ha sigut possible, no? Doncs que, com dèiem i comentaven amb un grup de laics de l'altre dia que ens vam reunir per preparar la festa del diumenge, doncs, que no hem de dir adeu-siau, sinó a reveure, que d'aquí uns anys, no sé quants, 10, 20, 30 anys, però tot dependrà d'aquesta reestructuració, d'aquesta revitalització que estem fent totes les províncies d'Europa. I concretament doncs, aquí a la península Ibèrica, que hem passat de ser 10 províncies a ser-ne 4. I clar, llavors és per mirar a veure si tenint noviciats comuns, estudiantat comú, postulantat comú, doncs aspirantat comú, que és la terminologia que fem servir nosaltres perquè Déu doncs dongui amb els joves aquesta vocació, perquè la vocació no es compra ni es ven, ve de dalt, i el Gandhi ja ho deia, perquè no t'has convertit al cristianisme, o diu, perquè Déu no m'ha fet aquesta gràcia, doncs perquè no t'has fet frare, o mira, perquè Déu no m'ha cridat, doncs esperem, jo aprofito en aquest moment per engrescar a joves i no tan joves a conèixer l'esperit de Sant Francesc, la vida dels frares i a seguir-lo, però el que voldria és que hi hagués un renovellament de l'esperit cristià i de l'esperit franciscà perquè tornéssim a poder obrir la comunitat de Sant Francesc de Berga. Estem escoltant de fons el Ball de l'Àliga. Sempre quan acabem l'entrevista doncs demanem a la persona convidada que per què tria la cançó que tanca aquest programa, el Ball de l'Àliga. Per què l'ha triat? Bueno, el Ball de l'Àliga, a més, doncs, ja sabeu que és l'himne de la coronació de la Mare de Déu de Queralt, no? És un himne doncs, que es va inaugurar doncs, ara fa 100 anys, quan la coronació de la Mare de Déu de Queralt, i la meva mare formava part de l'Orfeó Berguedà i sempre l'havia cantat, no? I això ens entusiasmava a nosaltres, dient, mireu, les fotografies encara es veuen, no? I llavors, també, quan érem estudiants aquí, teníem 40 veus joves cantant, doncs, que cantaven, doncs, l'himne de la Mare de Déu de Queralt amb fervor i entusiasme, doncs vindria a ser doncs, com un agraïment doncs, a tot Berga i una petició a la Mare de Déu de Queralt que des de dalt de les muntanyes beneixi a Berga i beneixi a tota la seva comarca doncs, per tot el que hem rebut de tantes famílies i de tanta gent que hi ha tot sense distinció de credo, d'ideologia, sinó tots berguedans i berguedanes doncs miren a Queralt, doncs que la Mare de Déu també els mira amb ells i els beneixi. Aquesta és la idea doncs,
de voler aquest himne de la Mare de Déu, o el Ball de l'Àliga, com a final d'aquestes paraules que veu per més dir a tots els bergadans i bergadanes. Doncs, pare Jean Drau, gràcies per acompanyar-nos en aquesta conversa. Llàstima que sigui per llàstima, aquest comiat, sí. Sí. I esperem doncs, en un futur poder parlar, doncs, de, com vostè deia, d'un retorn, no és un adéu, sinó una reveure. I el diumenge a les 12 us esperem a tots a Sant Francesc, doncs, perquè amb la força de tots de la pregària Déu ens otorgui el que estem desitjant i esperant per un futur. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres també. Gràcies. Adéu-siau a tots bergadans i bergadanes. I a vostès els esperem la setmana que ve aquí a la Conversa, Televisió del Berguedà. Moltes gràcies també per la seva atenció i fins aviat. Adéu-siau.